moltíssimes gràcies per la presentació, Bernat, Patrícia, i no res. Un malalt, sí, per la llengua i pel país, en fi, o un molt saludable element, perquè això de les paraules no necessàriament invita a la malaltia, sí a l'obsessió, però també a la festa, a l'eufòria, una mica d'això trobo que és que se m'ha convidat a parlar amb el títol que mireu, Educació plurilingüe, una aposta pública, i que invita a parlar d'un munt de coses. La Patricia Verola m'encarregava que preparara un discurs per a invitar al debat així, en un acte de trobo que és motiu de felicitació, doncs, mira, ara me la menjaré. Diu, doncs, exacte, que parles tu, parla del plurilingüisme com una aposta de l'educació pública, d'un valor per a l'oferta, per a l'educació pública en una societat com la nostra mereix fer al conjunt dels ciutadans, amb independència de la capacitat adquisitiva o de la butxaca plena o buida per a pagar-se un centre privat, perquè circula i a més, com que a voltes desinflem el discurs acadèmic i parlem les coses pel seu nom, com la gent paga a voltes un centre privat perquè confia que així pot aprendre els seus xiquets l'anglès, que això ho farà feliç i li obrirà portes, i crec que si l'anglès és important, un repte ineludible de l'educació pública és que pugui garantir la formació en anglès, si és l'anglès la llengua que cotitza de la mateixa manera o amb major eficiència fins i tot que els centres privats per evitar una societat polaritzada. Bé, de la noció de ciutadania, parlar de llengua i parlar de la llengua en l'educació jo crec que és indestriable parlar de ciutadania. Una frase que últimament m'acompanya i que volia compartir així amb vosaltres és que l'ànima de les persones i de les col·lectivitats és feta de paraules. El pensament humà, i això afecta les emocions i els sentiments, no solament a la raó, es construeix sobre la base dels nostres recursos lingüístics. Imaginem, somiem, pensem, raonem i construïm la ciència en la nostra mesura del món en la mesura que dominem el prodigi de les paraules. Una societat ben formada lingüísticament és una societat amb uns ciutadans com correspon. Patricia em dirà, també has de parlar una mica de la història del sistema educatiu i del futur, i bé, jo crec que també és indestriable parlar del futur del plurilingüisme en el sistema educatiu. En un cas com el valencià passa sí o sí per fer balanç de la història d'un sistema que ja ha sigut plurilingüe en el sentit que ha garantit la formació en més d'una llengua als nostres xiquets, essencialment bilingüe, però també en una llengua estrangera, fins ara això de l'anglès no arriba a nou ara, i crec que de la nostra tradició, si més no, de la llei d'ús i ensenyament del valencià fins ara hem après un cabàs de coses que són imprescindibles per a construir un sistema plurilingüe òptim, d'acord amb les possibilitats i recursos de què disposem. Home, i de fet de viure en valencià sense retallades, caram, és que toca que en parlem, de què ens està passant com a societat, on poses totes les ràdios del dial i apenis alguna ràdio local parla la llengua pròpia del país i on hi ha esforços manifestos a fer que no arriben emissores en una llengua que no costa res perquè ja s'estan produint de més a més en recursos públics. Penseu ara, per dir-li les coses del seu nom, en Catalunya Ràdio, i per no parlar d'una cosa que jo crec que és un cas com un cabàs, que és el tancament de la radiotelevisió pública dels valencians, que no sé, un model d'estat que invita tant a la solidaritat i a la igualtat d'oportunitats i a allò d'espanyolitzar que tots siguin igualment espanyols, ara resulta que els murcians tenen dret a una televisió autonòmica o que tenen dret als aragonesos o que tenen els gallecs i que els valencians no tenim dret a una radiotelevisió públiques. I damunt d'això, no sé, la broma afegida que és en pro de la defensa de l'educació pública, on per no haver de retallar l'educació pública i estem mirant que després ahir, el 20 de febrer, després el 18 de febrer es publicava una ordre d'arranjament de centres on s'executava el tancament d'una sèrie d'aules, d'unitats que comporten, a més tancament de col·legis sencers. Bé, dia per tant, Pàtria, parlant de Hello, no sé si tot això ho arreglarem ara en la mitja hora de discurs que insisteix que siga material per a un debat posterior. Jo crec que el punt de partida és què volem. Parlar del plurilingüisme, però què volem? Una cosa, jo com a mínim sí que jo em pronunciaré a vegades en judicis de fet, coses que sabem que són així, objectivament, perquè hi ha estudis científics i acadèmics que ho avalen,
i judicis de valor. Jo ara faré un judici de valor i intentaré marcar-los en cada cas. Jo com a mínim sé que no vull. No vull un sistema educatiu que no tingui trellat. I crec que, si hem de fer un repàs històric, doncs no sé, la transparència diu clarament que no hem tingut trellat com a societat, no ho hem tingut els valencians, però no ho hem tingut en un nivell d'estat. Allí teniu les lleis orgàniques que s'han publicat sobre educació. Cal recordar que en democràcia la primera llei orgànica reguladora del dret a l'educació, coneguda familiarment com la LODE, de l'any 85, la llei que vaig estudiar quan estudiava al magisteri, això fa ja un grapat d'anys, i era una llei que em vaig estudiar, perquè jo era un bon alumne, vaig estudiar article per article, i era una llei que consagrava una cosa que no vaig entendre jo l'any 86 quan vaig començar a estudiar al magisteri, i que he de dir que, i és fort el que diré, i sé que no és de consensos, però aquella era la llei que consagrava una figura que era els centres concertats, que és una figura que vol dir, mira, vostè té un negoci de l'educació, que ja és una cosa que jo sé que això ja sí que som un minoritari, però vostè té un negoci de fer una educació per a fer que els xiquets de rics puguin ser més sabuts i més competents, suposadament o presumptament, que es diria, que no els xiquets dels pobres. Això evita una societat polaritzada on el pobre és condenat a ser pobre i burro i on el sabut, presumptament sempre, perquè després, no sé, una de les conclusions a què arribarem, o com a mínim que jo veig clar, és que l'educació pública garanteix una formació millor, fins i tot, que l'educació privada, entre altres coses perquè té els millors professionals. Els mestres que tenen uns expedients i poden elegir en educació pública i el material o el factor humà sabent que ho és tot en l'educació. Bé, dic que aquella LODE del govern socialista, si mireu els anys que hi ha a la columneta de l'esquerra, són els de les eleccions generals i marquen el color polític de les forces parlamentàries majoritàries a l'Estat, i mirem com l'any 82 és el primer govern socialista que s'inventa la LODE. I un govern socialista inventa aquella figura dels centres concertats que és això que estava intentant explicar. Jo faig un negoci amb l'educació, obro una escola privada, però no passa res, que amb recursos públics pagarem tot el professorat. Això vol dir que el professorat tindrà una lliure concurrència i funcionarà. No, el contractaré jo, el contractaré el meu nebot, el meu cosí, però els diners públics serviran per a finançar això. Una mica com el que passa amb el finançament de la religió. No sé, jo no entraré en la dinàmica, podria entrar, però crec que no és el tema ara sí. El que sí que estic disposat a discutir és si en l'educació pública un mestre pot fer de mestre únicament per la influència o l'assignació directa d'un propietari d'un col·legi privat o d'una estructura religiosa. Bé, això vull recordar-ho, és un invent que arrosseguem fins a l'actualitat i a mi, jo no sé que el que dic no és segurament compartit per molta gent, però si s'ha de retallar un sistema educatiu, perquè els anys que vivim són negres, jo crec que una idea plausible és mirar de veure si amb recursos públics no es que pertoca finançar l'ensenyament privat o com es preveu en la llei verd, la llei orgànica per a la millora de la qualitat educativa, que fins i tot amb recursos públics els terrenys es puguen cedir a projectes educatius no del sistema públic sinó privat. Això és una innovació que si voleu entrem després que s'introdueix en la llei orgànica per a la millora de la qualitat educativa del 2013, la coneguda com a llei verd, que en fi, crec que en aquest punt en concret és més que discutible. Si hi ha uns terrenys, un patrimoni públic i tenint l'entramà públic en l'estat precari en què el tenim, crec que s'ha d'aprofitar per a la millora de la qualitat de l'ensenyament públic i no per a l'explotació d'un negoci privat. Bé, però tot això insisteix, ve de la LODE, que és de l'any 85 i que és d'un govern socialista. Bé, es van succeir diferents governs, des del 82, 86, 89, 93. En el 90 es va aprovar la famosa llei orgànica d'ordenació general del sistema educatiu, l'OCSE, com a conseqüència de la qual es va inventar això de l'ESO, que jo trobo que és un gran invent, que sí que és de 12 anys, que facin als instituts i així puguen estar amb tots els problemes propis de l'edat dels xiquets de 17 i de 18 anys. Hem invertit uns recursos econòmics importants per a aconseguir que els xiquets de 12 anys ja vagin a un institut i no puguen... Jo tampoc no acabo d'entendre, però en fi, naturalment hi ha opinions per a tot. Però el que crec que no hi ha opinió, sinó que hi ha un consens, és per al que ara es veu en la transparència.
que l'any 96 hi ha un canvi de govern que aboca una majoria absoluta del Partit Popular l'any 2000 i immediatament el 2002 s'aprova la llei orgànica de qualitat de l'educació, la LOQE, i clar, el moment que en 2004 hi ha un nou canvi de govern, doncs això és, si ho mireu, és una cosa infal·lible. 2 anys després hi ha una nova llei orgànica d'educació, la LOE, que es tramita i s'aprova l'any 2006. Òbviament, quan el 2011 hi ha un nou canvi de govern, doncs no passa res, tornem a canviar la llei orgànica. És a dir, que sistemàticament, des que l'estat espanyol es dota d'uns mecanismes de govern democràtics, cada nou govern ha canviat la llei orgànica i ara te la trenca i ara jo més, i hem sigut incapaços, per acabar prompte, d'arribar a un consens en matèria d'educació des de la llei de la qual es deriva tota l'ordenació del sistema, que és la llei orgànica. Això crec que és imperdonable, no té triat. No té triat que els nostres representants polítics siguin incapaços de posar-se d'acord, ja no en el detall, ahir poden discutir, però com a mínim en un paraigües legal que ens doten d'una mínima certesa o seguretat a l'hora de dissenyar el sistema educatiu. Bé, l'última ja sabeu que va ser l'educació per a la ciutadania. No sé quina educació per a la ciutadania estem fent amb aquelles picabaralles d'uns contra altres, discutint-nos, ara te la tombaré, ara faré l'educació per a la ciutadania, doncs jo no vull, doncs no passa res, ara te la faig en xinès, o no, en anglès, el xinès va vindre després, i ara cada jo, ara la lleve. Això jo crec que no pot ser bo i després és un dels factors que hem de tindre en compte a l'hora d'avaluar els resultats del nostre sistema, ja amb l'hormonada del xinès. I sobretot crec que no és de trellat perquè crec que hi ha un marge importantíssim per al consens. Crec que hi ha, vegem, coses que són discutibles, com les que he suggerit, que poden ser molt, però una sèrie de coses que intuïtivament i amb un mínim olfacte jo crec que és d'un gran consens social. I allà on he anat, amb governs del Partit Popular, o del Partit Socialista, o de Compromís, o d'Esquerra Unida, o dels partits que ens representen, mai ningú no m'ha discutit i ha sigut un motiu d'acord entre tots. És a dir, per exemple, què volem? Com a mínim no podríem arribar a un gran pacte i que des de les classes polítiques, perquè això jo crec que en democràcia és inqüestionable, els polítics són els que tenen la legitimitat per orientar el sentit de l'educació. I és raonable que en matèria lingüística, que és ara només el que tractarem, arribem a un pacte d'uns principis elementals. Per exemple, estem tots d'acord, seria la pregunta, que els xiquets valencians han d'aprendre castellà? En això estem d'acord o no estem d'acord? I si algú no ho està, que ho diga. Jo no vull que els xiquets aprenguin castellà, no vull que els meus xiquets aprenguin espanyol. Això és una pregunta que es fa i ningú. Si algú pensa, que pot ser algú pensa, normalment s'ho calla, no ho dic jo perquè, clar, qui vol empobrir la formació d'un xiquet? Paral·lelament, estem d'acord o no estem d'acord que és bo que els xiquets aprenguin la llengua pròpia, aprenguin valencià i tinguin una plena competència com marca el precepte legal? I en això estem d'acord o no estem d'acord? Perquè si estem d'acord, que jo crec que sí, doncs au, però si no estem d'acord, parlem-ne, i millor ja hem de generar un altre tipus de discursos. No, jo no vull que un xiquet aprengui valencià, sinó que vull que aprengui anglès. No ho dic perquè això sí que ho escoltes alguna volta, no? Dius, home, és que això no és dir o paella o pasta o macarrons, és que tu pots menjar avui paella, demà macarrons i una cosa no està barallada amb l'altra. Que perquè el seu xiquet aprengui valencià no passarà res perquè aprengui anglès. Perdó, mentida, mentix. Si el seu xiquet aprengui valencià tindrà una preparació lingüística, una configuració mental lingüística, unes competències lingüístiques verbals que li propiciaran una major facilitat i una major eficàcia en l'adquisició de segones, terceres, quartes llengües afegides a la llengua de partit. Bé, en qualsevol cas, jo crec que enriquir amb una llengua més, que és del que es tracta, moltes voltes en aquest debat, és una cosa de consensos. Mai ningú, no sé, això ens hauríem de remuntar al temps del tardofranquisme, mai ningú diu, jo no vull que el meu fill aprengui la llengua no vull que el meu fill aprengui valencià. Això no passa. Crec que hi ha un consens també. De la mateixa manera que, vegem, i estem d'acord que en el món que ens estem muntant, no parlem de llengües estrangeres, parlem perquè ens entenguem. Això de l'anglès sí o sí té una demanda social i volem que els nostres xiquets aprenguin anglès. Una altra cosa és que després vagin a casar amb un sot i no gasten la vida, però
En principi sabem que aprendre anglès és una necessitat social, una sensibilitat. Entenem que l'escola ha de garantir unes competències funcionals mínimes en anglès i jo crec que això forma part també d'un consens social. I no parlo de terceres llengües, llengües estrangeres. Home, no sé, jo com a filòleg podria pensar que jo no m'interessa l'anglès, m'interessa el xinès, però la demanda social és la que és i el consens, jo crec que el pacte hauria de gravitar sobre això, la necessitat de la gran llengua comuna del món, que és l'anglès, que els nostres estudiants, els nostres fills aprenguin l'anglès. Jo crec que fins ahí arriba l'esfera de l'acord polític. I aquest acord és fàcil, crec que és plausible i que el tindríem, en fi, perquè totes les lleis, sí que això és evident, regulen precisament el que acabo d'insinuar, que l'escola hauria de garantir unes competències en igualtat de condicions i plenes en castellà i en la llengua oficial de què es tracta, en el nostre cas el valencià, i unes competències funcionals mínimes en anglès. Jo crec que fins ahí arriba el gran acord polític. A partir d'ahí ve la distròfia, el no entendre o el destrellar. I és que, no sé, és com si un ministre de Sanitat que no sigui bé, pot ser un bon ministre de Sanitat, sí. Es tracta de gestió, endavant. Ara, no sé si jo tinc un apèndix perforat, no deixaria que agafar un bisturí, no? Jo crec que hauríem de reconèixer fins on arriba la competència dels nostres representants polítics, que hem de decidir quin model, perquè això és la democràcia, i on hi ha després una competència tècnica. Volem això? Això és possible? Clar que és possible. No sé, cas d'Andorra. Andorra s'ha plantejat, necessitem un sistema educatiu que garantisca la competència en l'única llengua oficial que tenen aquelles personetes, que és el català. Però a més volem que els nostres xiquets aprenguin espanyol, i tant que sí, si juguen al comerç. Volem que aprenguin francès, naturalment, si és que a l'altra banda tot el comerç és francòfon. A més hauran de saber anglès, igual que sí. I a més la majoria de la població és d'origen portuguès. Valdria la pena que ensenyarem estratègies per a que aquells xiquets d'aquelles famílies no perderen el seu portuguès d'origen? Sí. Doncs això, qui en sap més de... Ho faig una caricatura, però és que va anar així, en el cas d'Andorra. Doncs Ignasi Vila, de la Universitat de Girona. Senyor Ignasi Vila, per favor, dissenyen vostès el sistema educatiu andorrà per a que garantisca tot això. I un home que sap d'aquestes coses sap en quin idioma s'ha d'impartir cadascun dels contextos educatius que comporten una utilització de llenguatge. Bé, jo crec que per un cas com aquest hauria de ser equivalent. No haurien de ser ni els consellers ni els polítics els que digueren quina àrea s'ha de vincular ara en valencià, ara en castellà, ara en anglès, si és bo que en infantil... Home, n'hi ha gent que es dedica a investigar això i els ciutadans paguen uns impostos per a que les universitats es desenvolupen projectes d'investigació, es facin estudis quantitatius, empírics, s'avaluen les escoles, quins resultats estan donant, i això es fa i no sempre es té en compte a l'hora d'ordenar el sistema educatiu. No sempre o no mai. Bé, com a mínim jo crec que la responsabilitat de les universitats és, escolten vostès, sabent una sèrie de coses sobre això, que estaria bé que vostès utilitzaven a l'hora de regular el sistema educatiu. Jo crec que els polítics haurien de confiar una mica més en les persones que es dediquen a investigar en matèria d'adquisició de llengües. Bé, i insistix, no es tracta d'una competició, sinó d'enriquiment, de mirar de l'experiència adquirida dels valencians. Això crec que som un poble privilegiat en el sentit que des del 83 fins a l'actualitat tenim una experiència adquirida en programes d'immersió lingüística, en programes d'ensenyament en valencià, en programes d'ensenyament bilingüe enriquit, aquells PEB, i de tot això n'hem fet avaluacions i sabem coses. I crec que aquestes coses són les que hauríem de saber d'extrapolar al plurilingüisme que volem per al sistema educatiu públic. Sabeu que la mare dels ous, per dir-ho així, l'inici de l'aventura, té una llei concreta, que és la llei d'ús i ensenyament del valencià, que regulava una mica el principi del consens que acaba d'establir, que al final dels cicles en què es declara obligatòria la incorporació del valencià a l'ensenyament i qualsevol que hagi estat la llengua habitual en iniciar els estudis, els alumnes han d'estar capacitats per a utilitzar, oralment i per escrit, el valencià en igualtat amb el castellà. Això com es fa? Doncs home, això vam veure que això, d'entrada, vaig al detall, és que si hem de garantir que sí que sàpiguen valencià, doncs els mestres no l'han de saber. Hi ha una de les coses que m'ha preocupat és així a la Universitat d'Alacant, mirar una mica com han anat les estadístiques quant als mestres que han adquirit una formació, el títol de capacitació docent
en valencià des de l'any 96, que va ser el primer any que vaig fer classes en aquell temps a l'Escola Universitària de Formació del Professorat d'EGB, a la Facultat d'Educació, i en aquell temps només un 14% ja no dels mestres en plantilla, sinó dels que acabaven tercer de magisteri, perquè ens entenguem, tenien l'opció de la capacitació docent resolta d'eixida. Això, els mestres més joves, no parlo dels plans de reciclatge que es diuen. Bé, això el 2010-2011 ja apuntava les xifres d'un 97% d'alumnat, és a dir, que les universitats, com a mínim, estem fent els deures en aquell sentit. Bé, sabem què ha passat. Això començaré una mica el repàs històric de què ha donat de si el programa d'ensenyament en valencià, el programa d'immersió lingüística, el programa d'incorporació progressiva, la mal anomenada línia en castellà, mal anomenada perquè en qualsevol cas, fora de l'excepció del programa bàsic, ja sabeu que l'objectiu és comú, i és que tots els xiquets han d'acabar la correguda d'acord amb aquell pacte que proposaven, sabent amb plenes competències i en igualtat de condicions valencià i castellà. Això és el que ens diria el precepte legal. A l'hora de la veritat hem avaluat i sabem que això no és així. Això és així, o aproximadament així, en el PEF i en el PIB, històricament. Però en canvi en el PIB, el programa d'incorporació progressiva, que preveia que incorporant progressivament el valencià també garantirem que si veig aprenguem valencià, això no s'acompleix. Si no, la societat ho diem amb els perfils que té actualment. I bé, ara també hem de dir que a pesar que la decisió més important que pren una família a l'hora d'escolaritzar un fill, això que dic és gros, una filla, que és quan apunta el xiquet en el segon cicle infantil, en P3, en 3 anys, la il·lusió, la reunió, resulta que és la família que decideix si ha d'escolaritzar un xiquet en un programa d'ensenyament en valencià o un PIL, segons el context sociolingüístic, o bé en un programa d'incorporació progressiva. Parlem d'una terminologia que només queda ja en primària, sabem que ara un dia en PIL o PEF, ara toca dir programa plurilingüe d'ensenyament en valencià, que és el plurilingüisme que se'ns ha regulat des de la... Ara parlarem dels canvis també legals que hi ha hagut en matèria de regulació del plurilingüisme, o bé un dia PIL, doncs ara es diu programa plurilingüe d'ensenyament en castellà. Però mirarem que canviarà molt pocs factors, molt pocs factors. El que sí que volia mostrar era que històricament, fins a, no sé, gràfics de la Generalitat arriben fins al final de la dècada del 2000-2010, amb independència del color polític que hagi governat l'Estat o la Generalitat, mai ha deixat de créixer la demanda d'ensenyament en valencià. I això és gràcies a, essencialment, les escassíssimes campanyes que ben intencionalment s'han vehiculat des de la societat civil. No sé, a mi em sembla de no creure que si la decisió de quin model educatiu és de la família, que aquestes famílies no hagin tingut el dret a una informació clara i precisa que els diga si un model garanteix unes coses i l'altre no, o quines altres coses garanteix. Per a poder elegir lliurement necessites informació i aquesta informació crec que s'ha regatejat a la societat valenciana, però a pesar d'això mai no ha deixat de créixer tant els centres d'educació infantil i primària que han oferit o bé ensenyament en valencià, programes òptims, programes d'ensenyament en valencià, programes d'immersió lingüística, com tampoc l'alumnat, com ja fins i tot en primària s'ha arribat a un 35 i escaig % de l'alumnat que ha demanat programes d'ensenyament en valencià o programes d'immersió lingüística. En secundària les coses no han tingut tanta alegria, però en qualsevol cas mai ha deixat de créixer la demanda i l'escolarització. Molt més la demanda que l'escolarització. Un altre factor és que no sempre que s'ha demanat en primera opció l'ensenyament òptim, el sistema després ha garantit efectivament una escolarització en aquell programa per problemes de disfunció entre l'oferta i la demanda. I això és grossíssim, perquè una família se li negui la possibilitat d'estudiar en el programa òptim, bé, i això em consta que està passant. Bé, m'estalviaré les dades, el que sí que vull és per al debat o per a la reflexió explicar que hi ha un canvi d'escenari. Si en els anys 83, els anys 80 i 90, doncs, home, la preocupació ens apuntava a la qüestió del bilingüisme, el valencià i el castellà i el valencià, i això de l'anglès com un afegitó que ara mirarem. I això ha canviat pel factor del multilingüisme i pel factor del plurilingüisme. A mi correspon que posem etiquetes i ens aclarim una mica, perquè són coses diferents. El multilingüisme és una realitat. El multilingüisme és una realitat social, segons la qual en una mateixa societat es
fan servir i conviuen moltes llengües. Això és la realitat dels valencians. Pas paraules, no, si tant, castellà, si valencià, no. Ara vas a qualsevol poble i n'hi ha potser en un col·legi com el Gabriel Miró de Cal, vora 50 llengües diferents. Per què? Perquè és que tenim una societat multicultural. I això és una realitat. I a més, jo crec que és una realitat farcida de possibilitats que no sé si sempre som capaços d'explotar i d'aprofitar. El multilingüisme és una cosa i el plurilingüisme és una altra cosa. El plurilingüisme afecta als individus, a les persones. El plurilingüisme és, jo crec que un repte o una necessitat més de tall individual. En un món globalitzat, si volem dir-ne, o com el que estem construint, les persones no tenim prou per a funcionar i desenvolupar les nostres potencialitats i les nostres oportunitats de vida. Igualment, si només aprenem una llengua que la nostra necessitem per a circular per la vida amb un mínim de profit, aprendre moltes llengües. Per això el plurilingüisme. I vegem, si necessitem en una societat com la valenciana saber la nostra llengua i saber vol dir no solament xapurrejar-la, sinó parlar-ne competentment en tots els àmbits d'ús i amb un domini dialectal i a més plena competència per a llegir i per a escriure, però de més a més necessitem saber castellà, és que de més a més necessitem saber anglès si després volem eixir a 4 congressos o fer una vida comercial o fer turisme. L'anglès és imprescindible, o assabentar-nos des de casa encara que no eixim mai de 4 informacions rellevants a través d'internet, a pesar que tinguem més traductors. I necessitem de més a més saber el francès, o potser l'alemany, o potser això que cadascú li va com li va, o xinès, o swahili, o alemany, o amazigh, o jo què sé, qualsevol altra llengua. Tenim la necessitat d'aprendre moltes llengües. Una persona és capaç de comunicar-se en moltes llengües, parlem de plurilingüisme. Per tant, el multilingüisme és una realitat i el plurilingüisme és un repte, una necessitat. I ja no podem regular el sistema educatiu en clau de valencià i de castellà. Hem de regular també amb la garantia de, com a mínim, una competència funcional amb anglès. Bé, sí, però com? Com l'hem de regular? I com assolir aquest objectiu d'una... Home, no com ho hem fet, perquè jo crec que en això hem de ser honestos. Si hi ha un fracàs educatiu del nostre sistema, però no del 83, sinó ves tan endarrere com vulguis, és la nul·la eficiència a l'hora de garantir les competències bàsiques en anglès, parlant clar, o en francès, com hi havia més mal que el francès, en la llengua estrangera. Hem invertit un cabàs d'hores del currículum a fer classes d'anglès que no s'evita apenes per a res i que no cal anar a les universitats ni fer estudis aprofundits per a evidenciar. No sé, jo eres més honest com parles de tu mateix. Jo soc d'anglès, les meves promocions o eres d'anglès o eres de francès. I jo no sé d'anglès, d'acord? Sí, vull llegir els articles de sociolingüística o de lingüística, perquè va més lèxic, sí, jo lliig, sí, però em demanes que aquesta mateixa conferència la faci en anglès, jo me la porto per escrit o no la puc fer, perquè no tinc, jo hi grinyola. En canvi, jo no estudia mai, el sistema educatiu mai no m'ha fet lliçons d'italià, però vaig tenir la fortuna, el plaer d'aquells regals de la vida, que vaig fer mig any a Itàlia, president de la Patricia Verola, i mira, jo parlo italià molt millor que no anglès, i si m'ho convendria aquesta conferència me'n vaig, la faig en italià i bé, quan parlem d'altres contextos lingüístics d'allà, no sé, amb el francès o amb l'alemany, doncs podríem reflexionar aquestes coses i sí que ho podria fer. Això no perquè això és que és evident que les llengües les aprenem gastant-les i vivint-les i a partir d'unes hores d'exposició i no estudiant de la gramàtica, que és el que hem fet tradicionalment en les classes d'anglès. Per tant, si volem garantir l'anglès, no ho podrem fer a base de dedicar-li només unes hores en el currículum. Ja avança que el que es tractarà és d'aprendre les llengües mentre fem coses, i a l'escola es fan moltes coses, i per tant, ordenar com hem de vehicular l'ensenyament, no solament en valencià i en castellà, sinó també en anglès, si ens plantegem aquell objectiu, doncs és una cosa que hem de fer en un model plurilingüe òptim d'acord amb els recursos disponibles. I en qualsevol cas, sense oblidar quin ha de ser l'objectiu irrenunciable. I és que el sistema educatiu valencià, això ho sent molt clar, sí, ha de garantir el castellà, sí, ha de garantir unes competències funcionals en anglès, però sobretot ha de formar persones en trillat. Em trobo que precisament en Ferran ha retuitat un tuit que vaig fer fa uns dies i és que dir, i això del valencià per a què serveix? Si encara n'hi ha algú amb aquella gaita. És molt fàcil d'explicar. Sense el valencià, el món, però ja no és valencià, sinó el món sencer, no tindria
valencià per dir, si desapareix, el valencià desapareixerà, i desapareixerà el castellà, i aquesta universitat i els edificis i tots els que estem així, tot desapareixerà, donant-li temps en termes geològics, però vegem, la previsió és que el valencià era desaparegut ja a dia d'avui, i els meus fills i segurament els meus nets, coneixen també el caràcter, els valencians es van dotant d'una oportunitat històrica i el sistema educatiu ha tingut molt a veure en aquest gran guany, jo crec que en aquella gran propina que tenim de salvar l'ànima de la col·lectivitat i de cada persona amb els ulls de les paraules. I què vull dir amb això del trellat? Vull dir moltes coses. Vull dir que veure trellat com es diu en anglès, o com dius trellat en italià, o com dius trellat en castellà. El trellado no s'hi vale. I el conocimiento, això és important, però el conocimiento no és igual que tindre. Tener conocimiento és una cosa, i tindre trellat és una altra. Estem d'acord amb això o no? Home, puc anar a la psicolingüística, el que vull dir és que cada llengua és un instrument per a viure i veure i tindre les experiències del món. I això és crucial, no? Ja dic, és l'ànima de les persones el que hi ha en joc. Ara bé, aquí hem de també garantir el castellà i l'anglès. Com? Doncs, home, ahir us hem marcat la referència del decret del plurilingüisme, que si voleu després podem debatre, és un decret del 3 d'agost del 2012, que regula algunes coses i jo crec que és un decret molt interessant per analitzar per a i per a malament, i que és un decret que, home, per exemple, blinda que el coneixement del medi ha d'anar a la llengua del medi. Això és una cosa que cap govern anterior no havia blindat. Això que s'estava fent en la pràctica però que no anava a regular. De la mateixa manera que ara acaba d'aparèixer un decret que per fi reconeix que en secundària les persones que fan les classes han de saber de les llengües que s'expliquen allà i per tant el perfil lingüístic de la competència en valencià és una cosa, un requisit que s'ha de demanar als mestres. Més curiós, com si els professors de matemàtiques no els demanen que sabien matemàtiques. En un sistema educatiu que ha de garantir aprendre valencià, als mestres no se'ls demanava com a requisit tindre el 100% de les classes, i això és una cosa que s'ha aprovat als presidicats també entrem a discutir. Bé, ara, això funciona, però només que això es queda, això en realitat ho deixa tot al marge de la lletra impresa del DOC i en mans d'un document que és el projecte lingüístic del centre, que cada centre genera com ha d'aconseguir aquella utopia de valencià i castellà i competències funcionals en anglès. Jo crec que en això hauríem de treballar molt seriosament, perquè ahir és on ens juguem. I com dissenyar aquests projectes lingüístics de centre per a, amb independència, que sigui un programa plurilingüe d'ensenyament en valencià, que és el que més fàcilment ho aconseguiria, un programa plurilingüe d'ensenyament en castellà, que serà la mateixa estafa que els programes d'incorporació progressiva, que no garantiran el que és un objectiu, jo crec, irrenunciable, que aprenguen els xiquets perfectament valencià i castellà, o que aprenguen la millor competència lingüística global possible, perquè una cosa sí que vull subratllar, que el que hem avaluat des de la universitat, els xiquets escolaritzats en programes d'ensenyament en valencià o d'immersió lingüística, no solament adquireixen unes bones competències en valencià, cosa que els altres no, sinó que això a voltes no ho expliquem prou clar, sinó que aquells xiquets, de més a més, tenen unes millors competències en castellà. És obvi perquè tenen una configuració verbal, psicoverbal, més solvent, més completa que no els xiquets que pràcticament tenen un monolingüisme raquític. No és exactament això, però per ahir va. I en qualsevol cas, el que sí que tenim avaluat és que els xiquets amb una bona competència en la llengua minoritzada, en tots els contextos socials, no solament tenen aquella competència com a propina, sinó que a més usen amb major competència la llengua majoritària. En el cas valencià, valencià i el castellà. Bé, jo crec que una de les coses és aplicar el plurilingüisme que volem, les coses que sabem, i és apolar el Tavadès, que hem après en relació amb l'educació bilingüe per a l'educació plurilingüe. D'això, home, hi ha llibres publicats que crec que haurien de ser de capçalera per a l'educació del sistema educatiu. Un és el del tractament de les llengües, és un model d'educació plurilingüe per al sistema educatiu valencià, un llibre de segurament la persona que més en sap d'això, que és Vicent Pasqual, i així més modestament de la Universitat d'Alacant vaig tenir l'honor, la gran oportunitat de treballar en col·laboració amb el mateix Vicent Pasqual, que és l'autor d'un dels articles del monogràfic, i coeditar el monogràfic del Cap Lletra 45, precisament sobre l'educació plurilingüe,
I allí, doncs home, el que fem és extrapolar per al plurilingüisme que volem les coses que teníem ja pastades i cuites i interioritzades respecte a l'educació bilingüe, i és que o el valencià o l'anglès, és que mira vostès que no funciona que en cada racó del cervell aparquem una llengua, no, això no és de veres, és que nosaltres tenim una competència lingüística que després podem aplicar a cadascun dels sistemes que som capaços d'utilitzar amb una mínima habilitat. Tenim una competència subjacent comuna que després apliquem per a parlar. Per això hi ha gent com el nostre amic Vicent Beltrán que saben 15 llengües i que la llengua 16 la comencen a parlar en cosa d'un parell de setmanes. Per què? Perquè apliquen tota la seva competència lingüística de 15 llengües a l'adquisició d'una llengua 16 amb la qual poden fer paral·lelisme. Això funciona com en aquella llengua, això funciona com en aquella altra. Això és el que ens explica, parlant ràpid i clarament, que els xiquets de programes d'ensenyament en valencià o d'immersió lingüística tinguin una millor competència no solament en castellà, sinó una més fàcil capacitat per adquirir l'anglès. Bé, en realitat el que tenim és una competència subjacent comuna que apliquem als trets superficials de cadascuna de les llengües. Això la famosa transparència dels icebergs, bé, crec que l'hem de canviar per aquesta altra, que la competència subjacent comuna la podem aplicar no solament a dues llengües, valencià i castellà, sinó ara a tres llengües, valencià, castellà i anglès, que és el repte que tenim. Aniré més ràpid perquè no vull posar el temps i sí que voldria que tirem una mica de debat i bé, a mi m'agraden moltes gràfics perquè són moltes il·lustratius i es tracta d'això, en el tractament integral de llengües, que crec que és la clau per aconseguir aquest propòsit del valencià, el castellà i l'anglès, doncs tindrem en compte que hem de treballar totes les llengües i a més les llengües amb els continguts. Anirem més ràpid, mirar que hem d'apostar pel tractament integral de llengües i continguts, de com ensenyar llengües mentre ensenyem matemàtiques, perquè al final és sota cavall rei, tenim les hores que tenim disponibles i d'aquestes hores, si hem de garantir una llengua més, doncs no ho podem fer a base de donar-li hores per a aquella llengua. Bé, i això doncs ho hem de fer com? Sota cavall rei, si hi ha les mateixes hores com fem la multiplicació dels pans i els peixos, doncs aprofitant les hores que tenim per a altres matèries, per al coneixement del medi, per a l'educació física, per a l'expressió plàstica o per al que sigui, no solament en les àrees estrictament lingüístiques. I això es diu tractament integral de llengües i continguts, projectes educatius en què a mateixes que ensenyem les coses, ensenyem llengües amb les quals vehiculem la informació. Per això cal una planificació educativa molt seriosa, no sé si ben triguda, no a base d'anar canviant la llei orgànica a cada cop a cada canvi polític, la formació de mestres, que tampoc no sé si s'ha planificat mai així, jo no sé, em consta que els mestres que estem cuidant ara a les facultats d'educació no hi ha una competència com hauríem de tindre, per exemple, en anglès, i això crec que és una cosa que s'ha de posar sobre la taula, perquè si tot el que sabem de la immersió lingüística, que si un mestre no sap aquella llengua no està fent immersió sinó subversió, que tot això és vàlid per a l'ensenyament de l'anglès. Si un mestre no sap anglès, com has de fer l'immersió lingüística en anglès, que és el que es tracta de fer. I després assessorament d'informació, recursos, divulgació, precisament recursos no sé si s'han d'invertir molt. I després, doncs una mica de rigor, no sé, jo, una de les coses que escoltes per ell, és que escoltes i que després tot el reproduït en el marc legal. L'anglès, com més pronte millor, els xiquets són com esponges, has d'introduir l'anglès en P3, en el segon cicle infantil. Als 3 anys, perquè clar, ahir els xiquets tot ho interioritzen, L'esponges a voltes no sempre, com més pronte millor, hi ha estudis que demostren que no, segons com. La major part dels estudis que s'han fet és que si tu fas una mica com fa el sistema educatiu valencià, que dona un pessiquet d'ací, un pessiquet d'allà, un pessiquet, i distribuïs totes les hores que es dediquen a l'aprenentatge de l'anglès al llarg de tots els cursos, de totes les etapes, hi ha estudis, mira, ahir els teniu citats, per treballar com toca, que diuen que aquells xiquets que tenen aquelles hores distribuïdes des de la més tendra infantesa, des del P3, fins al final d'això s'aprova fins als 14 anys, aprenen un pitjor anglès, que no per xiquets que tenen una bona dosi d'anglès a partir de les hores, les mateixes hores concentrades a partir dels 12 anys. Algú s'ha mirat aquests estudis no solament del nostre domini lingüístic, sinó fets en altres tipus de contextos lingüístics, a l'estil del Quebec, que sabeu que és una regió del Canadà on es parla
and free for... Van a casa, com que els pares no ho saben d'anglès tampoc, és que estan tan contents d'aquell col·legi perquè paguen tants diners i que ja ens han ensenyat anglès als xiquets. Vegem, si tu fas una immersió lingüística seriosa en anglès als 3 anys, això sí és una altra cosa, no? Però al final, no sé, la metàfora no és meva, és de Vicent Pasqual, però és una metàfora feliç, no? Perquè al final, en l'adquisició d'idiomes, funciona com en la metàfora del depòsit d'aigua, no? És a dir, tu el que tens és una garantia d'èxit quan tens una intensitat d'exposició a l'altra llengua i una necessitat comunicativa, la voluntat d'aprendre aquella altra llengua, inequívoca, i això és el que ens explica que en 6 mesos puguis aprendre un idioma, l'italià, la gent que se'n va a Londres, a un Burger King, i està allà, i en 6 mesos aprèn més anglès, això tots ho tenim documentat, que no altres persones que han estat tot un sistema educatiu amb les hores de l'assignatura d'anglès dispersament. Això s'explica psicolingüísticament d'una manera molt més complexa, però s'entén molt fàcil en la metàfora del Vicent Pasqual. Mira, tu imagina que fas un botellal d'aquells, que tens una plaça així de bruta per a netejar. Jo no sé per què em donarà el botellal. Imaginem que són els enfarinats d'Ibi, que és un referent més nostrat. Tens per a netejar una plaça i a tu donen un camió per a poder arruixar i netejar. I a tu donen 2 opcions. Opció A, la del setrill. El setrill serà una paraula reivindicat, perquè ara que va tot en bolsetes, tenim una paraula, desapareix de l'imaginari, clar, passarà com les reyes, a mesura que desapareixen de la quotidianitat, desapareixerà la paraula. No sé, el que vull dir és que com els idiomes són efectivament l'ànima de les persones i de la realitat que codifiquen. Bé, indestriables d'aquella realitat. Bé, opció A, setrill. Perdem el fil, vol dir que ell tens tot el depòsit, però pots fer servir gota a gota. I això sí, durarà un mes sencer fins que tu esgotes aquella possibilitat de netejar. I l'opció B és l'opció col·loquialment etiquetable com tal i ras, Manolo. Ho he de dir, dona impressió, l'opció de la pressió, per evitar el col·loquialisme. I, clar, el depòsit de tu durarà només 3/4 d'hora o mitja hora, perquè amb pressió se t'acaba més pront. Però aquella mitja hora tindràs impressió per a fer allò que fan els motors aquells. Bé, què elegiríeu per netejar la plaça? La pregunta retòrica. És evident que després d'un mes, gota a gota, la plaça està tota enfarinada, fet un asco, mentre que en mitja hora, però amb la pressió suficient, tu neteges una plaça. No cal explicar, crec que és evident, que la plaça del cervell humà que ha d'aprendre un idioma. Vol dir que el model del setrill és el model de com hem tractat l'anglès fins fa 4 dies, en què hem tingut una goteta, ara una classe de gramàtica, my Taylor is rich, que també és una frase que tot el món fem servir alguna volta en anglès perquè tot el món anem a una volta sense dir-li que és ric. És el plantejament comunicatiu però invertit, el que hem fet. I és la goteta del setrill i això no neteja cap plaça. Ara, si tu l'exposició a l'idioma la intensifiques, això és la immersió lingüística, això és el xic que se'n va 6 mesos però que no parla altra cosa, la nostra experiència amb l'italià, que te'n vas a Itàlia, fins i tot vaig jo ens parlàvem en italià perquè vivíem immersos en aquella societat i fins i tot quan desapareixia tot el món ens adonaven que només érem 2 valencians i continuàvem parlant italià i tenim una necessitat comunicativa d'expressar-nos en italià perquè si no menjàvem i això en el sistema educatiu apuntaria a un model en què pot ser concentrant les hores d'anglès en una determinada edat o més fàcil encara. Jo, no sé, com a pare, i ara amb això vull acabar la intervenció, a mi em preocupa molt poc si en P3, ja sé que no és la sensibilitat majoritària, però jo sé positivament que fora de la fonètica, potser si tingueren un professor natiu, i això és l'altre, el meu xiquet aprendrà molt millor anglès si als 12 anys, per exemple, té l'experiència de viure un any sencer a Cambridge, que se diu Cambridge per allà del prestigi, segurament a Cambridge no, perquè ell ja tant de guiri que va aprendre anglès que no tens tants nadius, però no ho sé, potser hauríem d'invertir més en programes de mobilitat, en poder deixar l'altre costat de la cantil, el puix campana, i això cuidar una mica més. Jo com a pare no tinc la menor preocupació amb l'anglès del meu fill, en el sentit que sé que no serà la cançoneta que fa en P3 de com era jo, my morning is over you, en fi, sinó una experiència comunicativa real
necessitat de comunicar i sobretot estratègia de pressió. I bé, això en el sistema educatiu, si no tenim l'oportunitat de fer l'experiència del viatge, sí que comporta dir, bé, segurament el que hem de fer és, a partir d'una determinada edat, moltes àrees del currículum, progressivament, home, començant per les que siguin més referencials, l'educació física, fan així, saps què vol dir? Au, tira l'inglès, no? Això és evident. I no una assignatura quan hi ha d'abstraccions com m'imagino que devia ser l'educació per a la ciutadania, que és on experimentalment va començar a introduir-se jo crec que per avall un programa de tractament integral de llengües i continguts. Jo com a conclusió, no sé, una conversa de bar, i més parlant del plurilingüisme com un patrimoni que ha de garantir l'educació pública. Tenia un amic que em dia que mira, Joan, jo tot això que expliques està molt bé, però jo és que vull que el meu xiquet aprengui anglès. I això per a mi, una altra cosa, però per a l'educació i per a la salut és diners que facin falta. M'ho comentava un amic de tota la vida, i jo tinc vist un jornal, però jo apuntava la meva xiqueta a un col·legi anglès perquè això sí que això no ho falla. D'acord? I jo vaig dir, no sé, li fas la conferència sencera o al final arriba un moment que dius, mira, tot jure per Zoom, que no és així com funcionen les coses. Mira, a voltes no jures, però sí que dius, bé, la resposta que vaig donar a la conversa, diu, fas molt ben fet. Al final has de donar-li la raó a l'altre, fas molt ben fet. Jo perquè soc una carrada, perquè jo que tinc recursos per a... Jo fill a casa menjant doncs bé, jo soc una carrada, jo no vull gastar més diners de l'educació del meu fill en un centre privat perquè em costa diners, però és millor, no sé què és millor. El que passa és que no vull gastar més diners en això. A mi, no ho sé. El meu xiquet és així de dir, el meu xiquet per davant, ara ja no passa res perquè a canvi d'any que no el reconeixeríeu, però el meu xiquet serà gent de triat i jo me la jugue que sabrà parlar millor anglès, que no, en fi, que l'educació pública en la qual tinc una plena confiança li garantirà les seves necessitats d'un plurilingüisme. Ara ens hem de posar les piles, en els projectes lingüístics de centre ja fer-ho ben fet. I al final, doncs, no sé, jo crec que això sí, l'educació pública ha d'entendre que això és un acte que té pendent i que bé, no solament ha d'ensenyar anglès, que ho haurà de fer, i això crec que té un repte, sinó que ha de formar gent de triar, i gent que sàpiga entendre, doncs, una frase de Fuster que fa molts anys que m'acompanya i que vull llegir com a colofó d'extra exposició d'idees vagues i disperses que com a mi confia servisca per a debatre. Mireu, el senyor Joan Fuster dia, i ell n'hi havia Wittgenstein, crec jo, en el rerefons, que no sols la riquesa de pensament d'una persona, no sols la riquesa de pensament d'una persona, sinó també la seva complexitat de matisos sentimentals, que estic parlant d'estimar, complexitat de matisos sentimentals i riquesa de pensament depenen, i dius, senyor, de què dependrà? Doncs depenen del lèxic que domina i dels seus recursos sintàctics. Ostres! I diu, t'ho explicaré perquè ho entengues. Diu, pensem i sentim en la mesura que ens ho permet la nostra llengua. I és que és de veres, la llengua és l'ànima de les persones i de les col·lectivitats. Doncs home, jo afegiria a Fuster la mesura que ens ho permet la nostra llengua i que ens ho permeten les nostres llengües. Jo crec que el pacte polític és evident, jo crec que és fàcil d'assolir, potser falta la segona part que és una confiança en els tècnics que saben com regular un sistema educatiu, un model andorrà, per a fer això possible. I bé, jo soc dels optimistes, crec que farem triat en aquest tema i que el dia de demà el meu fill no solament sabrà parlar un magnífic, ja ho fa, un magnífic valencià, un magnífic castellà, tindran unes competències funcionals en anglès, que ja les comença a tenir també, amb 9 anys, sinó que de més a més, i per a mi això és molt més important, serà un ciutadà